Bé, doncs bé, comencem amb el tema 6, que és el tema dedicat a la filosofia del llenguatge. Eh, I llavors, bueno, el llenguatge humà, no? On ens preguntarem doncs, què és, quines característiques té, quina diferència hi ha entre el llenguatge humà i altres formes de comunicació, perquè els animals també es comuniquen i això és evident, i podem explicar com funciona la comunicació animal i com funciona la comunicació humana i veure les diferències. Val? Bé, per començar una mica el tema hauríem de dir que bé, a la filosofia hi ha una branca especialitzada en el llenguatge, que és la filosofia del llenguatge, és una branca molt antiga que comença pràcticament amb els inicis de la mateixa filosofia. Generalment es pensa que Aristòtil és el fundador de la filosofia del llenguatge perquè va sistematitzar-la, va fer un recull de les idees i de les teories que hi havia en el seu moment, i ell mateix doncs, va ser un dels que va proposar alguna d'aquestes teories. De tota manera, abans d'Aristòtil, els sofistes ja s'havien ocupat del tema, del problema de l'origen del llenguatge, i arran de les idees dels sofistes que trencaven amb la tradició que tothom acceptava en aquell moment, doncs Sòcrates i Plató doncs, van també dir la seva sobre la qüestió, perquè era un problema que preocupava als pensadors perquè és la gran pregunta, no? D'on ve el llenguatge. Com és que nosaltres sabem el significat de les paraules? No? O el sabem o l'adquirim? Bé, de tota manera, el gran desenvolupament de la filosofia del llenguatge és relativament recent, sobretot a partir de finals del segle XIX, amb les aportacions de la lingüística. Hi ha un lingüista que es diu Saussure, que és un dels clàssics que va estudiar sobretot qüestions de gramàtica, però vinculades al problema del llenguatge. També tenim les aportacions de lògics, de gent dedicada a la lògica, però clar, la lògica està vinculadíssima al tema del llenguatge. No? Aquests lògics principalment són Frege i Bertrand Russell. De Bertrand Russell ja havíem parlat alguna vegada. I sobretot el gran desenvolupament de la filosofia del llenguatge actual ve a partir de Wittgenstein, que va saber donar el que es diu el gir lingüístic, en el sentit de que a partir de Wittgenstein tot el que és llenguatge està implicat en qualsevol reflexió filosòfica sobre qualsevol tema metafísic, epistemològic, cultural, polític, ètic. Bé, doncs bé, una de les primeres preguntes que es van fer els filòsofs amb les que va començar la filosofia del llenguatge és precisament la qüestió del significat. Per quin mecanisme les paraules tenen un significat? Per què la paraula taula designa aquest objecte sobre el que ara mateix estic treballant? Bé, la pregunta és tan important que no només implica la filosofia. Val? Les primeres respostes, de fet, van venir des d'àmbits no filosòfics. Tenim l'exemple del mite de la Torre de Babel, que això està en la Bíblia. Hi ha un enllaç que us pujaré al Classroom perquè pugueu llegir un fragment sobre aquesta qüestió i que no havia posat encara. Després tenim per exemple que els egipcis també es van preguntar sobre aquesta qüestió de quina va ser la primera llengua humana,
I això està vinculat al que es diu la teoria del primer gest, val? Que intenta explicar com es pot associar la, una paraula amb un significat. A la cultura índia també hi ha una reflexió sobre l'origen del llenguatge. Entre els xinesos també hi ha un grup que se'ls coneix com els sofistes xinesos, que també es van preocupar per aquests temes i se'ls diu sofistes perquè les seves idees connectaven amb els sofistes grecs, tot i que no es coneixien ni es podien conèixer, però les seves preocupacions eren molt semblants. El que passa és que la filosofia xinesa no ha tirat per aquesta línia, aquesta gent van ser oblidats, perquè, si no recordeu el text de Byung-Chul Han, que parla de la cultura xinesa com tan vinculada al confucianisme, doncs Confuci, que va ser contemporani de Sòcrates, va tenir un pes tan important en la filosofia xinesa que aleshores, que estem parlant de 2.500 anys, la cultura xinesa està sota el pes de Confuci i la filosofia o les filosofies que no encaixaven en aquesta línia han quedat marginades. Doncs bé, hi ha un enllaç al blog també que parla dels sofistes xinesos. I finalment ens trobem amb la teoria platònica del llenguatge. Val? La teoria... el plantejament grec del llenguatge que Plató va recollir en el Cràtil, en un diàleg dedicat al llenguatge, val? Dedicat a aquest sofista que es diu Cràtil, i que té una relació directa amb la qüestió del significat de les paraules. Val? I llavors Plató se n'adona que hi ha sobre la taula dos línies teòriques per explicar el significat. Una seria el naturalisme, que és la línia tradicional, que està vinculada amb la mitologia, i l'altra, és a dir, està vinculada amb el fet que són els déus els que han donat el nom de les coses i han pogut transmetre aquesta donació als humans. Mentre que el convencionalisme, defensat pels sofistes, doncs ens explica que no, que els déus no tenen res a veure amb el significat de les paraules. El significat de les paraules és una cosa nostra, no? És humà, és una construcció humana, una convenció, un acord entre nosaltres perquè donem un significat, una referència a una paraula. Val? Quan diem taula, podem assenyalar l'objecte a què ens referim i reconèixer el significat de la paraula taula. Val? O sigui, tothom sap que el significat de la paraula taula està relacionat amb una senyal, no? Val? Assenyalem la taula. I això ho aprenem a fer aquesta operació d'assignació dels significats des que som petits, de la mateixa que aprenem a menjar, que aprenem a fer servir un instrument per imitació. D'acord? La imitació és el mecanisme bàsic d'aprenentatge humà i, curiosament, també dels primats. Bé, aquesta seria la base de la teoria convencionalista, però Plató se n'adona que hi ha algun problema. Perquè si jo assenyalo la cadira i dic cadira, com és que els altres, no, els que han de saber el significat de cadira, saben que em refereixo a la cadira i no a una altra cosa? Bé, si per exemple jo dic vermell i assenyalo quelcom vermell, com és possible que els altres sàpiguen que m'estic referint a un color? Perquè, clar, com puc explicar què vol dir color
a algú que no sap ni tan sols qual és el significat de vermell. Aleshores, davant d'això, Plató pensa que deu haver alguna cosa innata en nosaltres que ens permet intuir el significat de les paraules a través de l'associació amb les coses. O sigui, Plató no nega que és necessari referir-se a, no? Senyalar la cadira per entendre cadira, però pensa que deu haver alguna cosa en la nostra ment que ja ens predisposa a entendre que em refereixo a la cadira. Val? Llavors, ell està parlant d'una teoria que seria l'innatisme, val? Que és la seva famosa teoria de les idees. És a dir, que és una barreja entre convencionalisme i naturalisme, d'acord? Perquè, clar, les idees aquestes, o sigui, la idea de cadira que hi ha en la meva ment i que ja hi era abans que l'altre assenyalés la cadira, aquesta idea d'on ve? No? Aquest és el problema. Si jo en la meva ment ja hi és la idea de cadira, com és possible que estigui la idea de cadira en la meva ment abans de conèixer la cadira? Bé, això és un problema que amb una mica de sort podrem explicar el curs vinent quan expliquem Plató, perquè ara simplement és una qüestió de plantejament d'idees, val? Però bé, vol dir en part que convencionalisme i innatisme no són teories separades o teories oposades, sinó que es poden complementar. Val? I aquest complement, el lingüista modern que ha fet aquesta tasca de complementar aquestes dues teories és Noam Chomsky, de qui ja parlarem més endavant. Bé, i davant de la qüestió dels primats, val? Doncs bé, teniu una sèrie d'enllaços al Classroom sobre com alguns han après a parlar, no en el sentit verbal humà, però sí en un sentit que s'aproxima moltíssim. I és a partir del llenguatge de signes per a sords que aquests primats van aprendre a fer servir. I hi ha una ximpanzé, una femella que es diu Washoe, que va arribar a aprendre 160 signes. I no només va aprendre els signes, els va utilitzar per comunicar-se amb els humans. Però més encara, va ser capaç d'ensenyar-los a altres ximpanzés. Val? Cosa que fa que ens podem meravellar de quina proximitat tenim entre nosaltres, no? Entre els primats i els ximpanzés, en aquest nivell lingüístic, en el nivell d'aprenentatge. Aprenem, els ximpanzés i els humans tenim el mateix mecanisme d'aprenentatge, que és la imitació. El que passa és que a partir d'això els humans podem arribar a fer més. I una part del tema estarà dedicada a veure què més podem fer nosaltres que no podem fer els ximpanzés.